Nosaltres des de l'Ajuntament estem molt agraïts a aquestes tres empreses que són l'Associació Hotelera de Ferso Mallorca, Predi Sant Jaumell i Esté Casoler de Hijos. Ens han ajudat molt, han col·laborat en tot. És una iniciativa que és molt bona i per als del que comencen a estudiar a la universitat, que ja sabem, que tots sabem que és la dificultat que duen aquest primer, el primer any. I clar, és una iniciativa que les ajuda i li dona un poc de coratge per seguir cap endavant a ells i a les famílies, perquè molts en la crisi és difícil i amb aquesta alternativa és un poquet d'ajuda a tota aquesta gent. I per part de l'Ajuntament és que volen donar les gràcies a aquestes tres empreses i que l'any que ve puguem tenir molt més beques que enguany. Això és un poc tot el que volia dir. Moltes gràcies.